El decret de retallades que s'anuncia per als treballadors temporals ha de prendre l'empresa una sèrie de mesures i de moment no ha pres cap pas en aquest sentit i de moment, per tant, no té aplicació immediata en aquesta empresa. Si ho feren seria il·legal i ningú treballador ho hauria d'acceptar en cas que ho comunicaren. És molt important que l'atenció i la força dels treballadors estiguen als llocs de treball i que després també la traslladem als carrers. La poca vergonya que demostren els directius demostra que no és que falten diners, és que es volen robar. Para la divisió! Para la divisió! Hi ha una argumentació que serà vàlida a l'hora de defensar la posició dels treballadors així. Això ho farem, les dues coses, estudiar-ho i portar-ho als tribunals, però reclamar-los a la cara i a l'esclaven perquè no puguin eixir de la vergonya que tinguen cada dia que es passegen per ahí per Galobrià. Quintela, torna la pela! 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 No estan autoritzats moralment a promoure cap ERE, a promoure cap mesura de viabilitat per a aquesta empresa aquells que estan a dia d'avui encara enduent-se els diners de forma fraudulenta. El primer que té que fer la Generalitat Valenciana és depurar les responsabilitats de tot el que s'està malbaratant en aquesta empresa i després ja parlarem. Ja parlarem perquè nosaltres tenim uns altres projectes per a aquesta televisió. Primerament, la producció pròpia. I després, prestar el servei públic per a la que se va crear. I no anem a permetre, almenys els que estem així, no anem a permetre més choriceo. Que ens continuen furtant els diners, que ens intenten convèncer de que tenim que anar-nos al carrer perquè ells puguen continuar furtant diners. No ho anem a consentir. No tenen autoritat moral. La raó la tenim nosaltres i en la raó anirem on faça falta. Quintela, torna la pela! Quintela, torna la pela! Quintela, torna la pela!